La jornada ha servit per destacar que el món local considera que la reforma està feta des del centralisme autoritari i que suposarà una marxa enrere al principi d'autonomia. Què els hi ha fet la ciutadania al Partit Popular per ser així, per fer-los tant de mal? Què els hi ha fet als ciutadans de Catalunya i també de l'Estat? Què els hi han fet als ciutadans en el Partit Popular per ser tan agressius, per retallar-los tant? Aquesta llei ha aconseguit el que no s'havia aconseguit segurament fins ara, que d'una manera ràpida, tant des del Govern de la Generalitat com des dels grups parlamentaris, també des dels ens locals, per 3 vies diferents s'anirà al Tribunal Constitucional. Hi han intervingut experts i catedràtics sobre dret que han exposat els seus arguments contra la reforma, entre ells els interventors que, segons la nova llei, hauran de remetre informes de control dels pressupostos dels ajuntaments al Tribunal de Comptes. Que no podem oblidar que no som òrgans dels quals en depenguem ni des del punt de vista orgànic ni funcional, retornant-nos a unes èpoques pretèrites en les quals ens recorda a tots el Servei d'Inspecció i Assessorament de les corporacions locals. El traspàs de competències dels ajuntaments a les diputacions planteja sobretot un altre problema de caire competencial. Perquè la nostra planta territorial és diversa. És diversa, si la contemplem a Espanya, extraordinàriament diversa. Què té a veure la planta territorial de Castilla-La Manxa amb la planta territorial de Galícia o de Catalunya? Res. Precisament totes les peculiaritats, singularitats que té l'Estatut d'Autonomia pel que fa a l'organització territorial de Catalunya i les competències locals pràcticament són superades totalment per una visió molt uniformista de l'organització territorial. En general, assegura, la reforma no té en compte la llei catalana ni tan sols la Carta Europea d'Autonomia Local, una norma europea que recull les competències en l'àmbit municipal.